Bé, és una ximpleria llegir un paper en un context tan viu com aquest, però el meu problema és que si no llegeixo el paper tardaré molt més de 5 minuts i us posaré nerviosos. De manera que el llegeixo, però demanant disculpes, perquè sé molt bé que la paraula no és substituïble per una cosa escrita. Llavors, de vegades, en un context com el nostre, tan dominat per la tècnica de parlar sense no dir res, hi ha frases que ens colpeixen des del primer moment que les sents i se't claven a la memòria. No sempre saps on les has escoltades, no saps on les has llegides, ni tan sols no estàs segur de què volen dir exactament. El que és segur és que tenen un sentit, que volen dir alguna cosa i que no són una simple flatulència de paraules a l'atzar. Quan en Josep Oliveres em va proposar de participar en aquest fòrum i monologar durant 5 minuts, que havien de ser 5 minuts justos, sobre qualsevol tema relacionat amb la cultura, va concretar que li agradaria que els nostres monòlegs successius tinguessin relació amb el que és comú, amb el que és col·lectiu, amb el que és compartit, i se n'ha parlat molt de compartit i de comú. Aleshores em va passar pel cap, d'una manera molt vaga al començament, i sense saber gaire per què, una frase d'aquestes que dèiem, carregades de sentit, que volen dir quelcom que no és banal, però que no saps exactament què volen dir. La frase era aquesta: quan participem de la raó, diem la veritat. Mentim quan som peculiars. Mentim quan som peculiars. Ara sí que sé d'on venien aquestes frases, tot i que en un moment, ja ho he dit, quan em van passar pel cap, semblaven com caigudes del cel, com un aerolit que se t'imposa, com deien els surrealistes, que de vegades s'imposa un objecte trobat, un objecte trobat. Però en realitat aquestes frases les havia escrites jo mateix amb un amic i pretenen de traduir un text del segle VI abans de Crist, un text molt exòtic. Però bé, deixem els tecnicismes. El problema és que el sentit provisional que es podria donar en aquestes paraules em deixava perplex, em sobtava, i no estic segur que m'agradés. Que sóc fals quan expresso les meves peculiaritats, les meves fílies i les meves fòbies? Per què he de mentir quan em giro vers el meu món particular, personal, intransferible? És possible que reclòs en el meu món peculiar resulti avorrit, resulti pesat, resulti petulant, però fals, mentider. Jo no ho veig clar d'entrada, de manera que no entenia la frase. Crec que no ho veia tot clar, torno a obrir el llibre i busco algunes altres frases properes a aquestes que se m'ha presentat tota sola aquest objecte trobar. I trobo una altra sentència enigmàtica que forma part del mateix context i que és una mica més llarga i explícita que no pas la primera, i fa així: per això cal seguir la raó comuna, car el comú és de tots. Ara bé, tot i ser la raó comuna, molts viuen com si tinguessin un seny particular. Així doncs, d'acord amb aquest pensament antic, tan antic, la raó comuna, i s'especifica que és comuna perquè és de tots i perquè és de tothom, sembla que s'oposa a un seny particular i que aquells que viuen atenent-se a un seny particular, estrictament idiosincràtic, sembla que són una colla de ximples. Jo d'això no n'estic gens segur, naturalment, que tot això sigui veritat. Tampoc no estic segur que sigui mentida, només és un punt de vista molt digne de consideració. Ara recordo que el mateix vell pensador va fer servir la imatge del somni per retratar la frivolitat i la manca de sentit d'aquells que viuen tancats, excessivament tancats, en ells mateixos, sense ganes de sortir-ne. El passatge és famós, us deixo, si voleu, penseu pel vostre compte, i amb això acabo. Per als desvetllats, el món és un de sol i comú. A l'adormir-se,
cadascú es gira per un nom propi. Thank you.